El 2020 ha estat un any molt complicat i que recordarem sempre. No vam poder gaudir de la primavera ni celebrar el mercat de les herbes com hem fet els darrers anys. Però aquest 2021 ha començat diferent. No tenim la normalitat de sempre, però tots tenim ganes de sortir al carrer, a la muntanya, al camp i viure la primavera. Arbres que floreixen, plantes que creixen, colors, olors... Volem celebrar el mercat de les herbes d'enguany. Aquesta 8a edició del mercat l'hem adaptat a les circumstàncies i a la seguretat que toca en aquest moment. Hi trobareu parades d'herbes i flors, tallers i xerrades a l'aire lliure, rutes pel bosc, la 68a exposició de flors, i podrem assistir als concerts que no vam poder fer l'any passat de Núria Graham i el grup Dos Princeses Barbudes. A més, aquest any tenim un convidat molt especial, el poeta i artista plàstic Pere Jaume. Reserveu-vos el cap de setmana 1 i 2 de maig. I si no podeu venir, no patiu. Ho transmetrem tot en directe a través de Ratafia TV i les nostres xarxes socials.